La consellera de Benestar Social, Asunción Sánchez Zaplana, ha participat enguany en l'entrada de moros i cristians de l'Olleria en l'esquadra femenina de la fila Mariners, capitanejada per Juan Rafael Ferri. Però molt abans, a primera hora de la vesprada, els veïns ja estaven a peus de carrer per a veure arribar a les primeres comparses. Avui és el dia gran, avui els nervis ja estan a flor de pell. Avui és el dia de l'entrada on totes les filades, especialment les capitanies, la fila Mariners i la fila Moros Llevantins, filades fundadores de les festes de moros i cristians de l'Olleria, van a deixar en el carrer el seu bon fer en el nostre poble. La germanor és la base dels moros i cristians de l'Olleria, on els primers en eixir són els de la Creu, capitanejats enguany pels Mariners, una de les filades fundadores de la festa. Al seu darrere, popelusses, pirates, íberes, nous melers, bandolers i valencians. Jo soc fester d'una fila que este any compleix 50 anys, que és la fila corda curta. També va participar en l'entrada com cal i la veritat és que és una gran satisfacció. El fester de l'Olleria està fent un enorme esforç a pesar dels temps que estem atravessant per a poder mantindre, per a poder deixar en el carrer, repetís el que deia abans, eixe bon fer que sempre ens ha caracteritzat en l'Olleria. No ostenta ningú càrrec dins de la fila i la veritat és que l'ambient és extraordinari, és molt familiar. Els cavalls són part imprescindible d'una desfilada on la vistositat ve donada per l'animació dels tregafocs i les danses, a més dels experts en lluita cos a cos que fan les delícies dels més menuts. La percussió, ambientada en èpoques medievals i arrossegada per bous, va posar ritme a una nit on participaren grups de ball com el Màsters i l'Òpera d'Ontinyent o Telerracó, d'Aielo de Malferit. Poc després feia la seva entrada l'ambaixador cristià Víctor González, a qui rebien pels carrers amb reverències tan espectaculars com aquesta d'este cavall preciós i dòcil. Al seu darrere, els fills del capità, Helena i Ivan Ferri, arribaven a lloms d'una mantícora, saludant a tots els presents que es desfeien en elogis cap als joves festers. Els balls es succeïen en la desfilada. Finalment, el capità Juan Rafael Ferri i la seva dona feien entrada pels carrers del centre del poble en una plataforma on un gran dragó copava totes les mirades. I després dels cristians, els moros amb les filades juvenils, bohemios, abencerrajes, chirigotes, rebeldes, abacies, corda curta i moros llevantins, que enguany ostenten la capitania. Com sempre, els vestits dels moros resulten espectaculars gràcies, entre altres coses, a les pintures i els complements. Les dones, part fonamental de la festa des de fa anys, desfilen orgulloses. Els homes no perden oportunitat de demostrar que tots junts fan una de les festes més nomenades de la comarca de la Vall.